Com deia abans, benvinguts a tots i a totes avui en una nova sessió de Monode, en aquest cas amb el senyor Oriol Amat. Recordem que la passada jornada va ser realment un punt de trobada i que tots vam gaudir moltíssim, doncs garantit que avui ho farem. Moltes gràcies al senyor Oriol, de veritat que estigui entre nosaltres. I ara, abans que res, i perquè això no s'allargui, els que han de parlar, passaré la paraula al nostre gerent, amb el senyor Isidre Also, i contenta a tots plegats de veure'ns, aunque no sigui presencial, que després ens costarà molt tornar-nos a acostumar, però virtualment és tot un plaer poder compartir-ho amb vosaltres aquest nou cicle. Senyor Isidre, gràcies. Gràcies, presidenta. Doncs comencem aquesta sessió i que l'allargarem no gaire més tard de la 1. Per tant, com molt bé deies, agafem-la amb molt d'interès perquè el ponent que tenim, l'Oriol Amat, ens expliqui temes de conjuntura, temes que tenen a veure amb el context econòmic i sempre amb aquests lligams socials que ens aporta la pandèmia. Oriol Amat el coneixen tots, ell és catedràtic d'Economia Financera de la Universitat Pompeu Fabra i també participa activament en l'Escola de Direcció de la mateixa UPF. Recentment ha estat designat com a degà del Col·legi d'Economistes i és, a més, vicepresident de l'ACSID, de l'Associació Catalana de Comptabilitat i Direcció, que ell mateix ha promogut en els últims anys. A més, el coneixeu per nombroses intervencions, ponències, articles, persona molt activa i sempre que es fa d'escoltar. Res més que això, professor, una vegada més, moltíssimes gràcies per poder comptar amb la teva ponència. Quan vulguis, t'escoltem. Doncs bon dia a tothom, a tots i a totes. Moltíssimes gràcies per la invitació, per estar amb tots vostès aquest matí. Volia saludar en primer lloc a Rosa Huguet, l'alcaldessa i presidenta del NODA, i també a Isidre Also agrair-li la invitació, al director de l'Agència de Desenvolupament, i agrair també la presència de tots vostès. Veig, a més, per les fotos, no les veig totes, però veig uns quants amics i amigues. És curiós que el Covid té, lògicament, molts inconvenients i molts aspectes negatius i al mateix temps ara estic veient el Ramon Felip, per exemple, estic veient a persones, diria molts noms, però que és una satisfacció poder veure persones. No sé si us passa, a mi em passa que estic veient més persones de les que veia abans, no avui, en l'època del Covid. De cop i volta estàs en una reunió amb gent d'altres països o d'altres d'això, que si no, abans, com que t'havies de desplaçar, no podies fer tantes activitats. Aleshores, simplement un agraïment per la invitació i el que faré és compartir una pantalla d'una petita presentació que la teniu a la vostra disposició, és a dir, l'enviaré ara, quan acabi la presentació, l'enviaré a l'Isidre i, per tant, la teniu a la vostra disposició. Veureu que posa situació actual i perspectives econòmiques. Utilitzaré dades, algunes són de fa un parell de mesos, alguna és d'avui mateix, que avui mateix sortia en algun mitjà la dada i l'utilitzaré també. Bé, tal com hem quedat, intentaré fer una presentació del voltant d'uns 30 minuts i així després hi haurà un espai per si algú vol opinar o preguntar o discrepar o algun tema que vegi d'alguna altra manera. Bé, aleshores, parlaré de 5 punts, que és el primer, un recordatori de com estava l'empresa catalana abans del Covid. També per valorar la situació en la que estàvem, que tenia elements positius, molts temes a corregir, però tenia elements positius, la situació en la que estàvem al febrer del 2020. El segon punt, recordar una mica la caiguda que s'està produint, amb dades pràcticament fins fa setmanes, la caiguda d'activitat i l'impacte que té en el teixit empresarial. Un tercer punt, en previsions, a 3-4 anys vista, que utilitzaré previsions de la Cambra de Comerç de Barcelona, també dades de l'FMI i d'alguna altra institució. El punt 4, un punt molt breu, simplement per recordar algunes de les lliçons del Covid,
que són molt evidents, algunes de les lliçons. N'hi ha moltes de lliçons del Covid, però en recordaré 3 o 4. I finalment unes conclusions. Aleshores, entrant en el primer punt, anem a recordar com estava l'empresa catalana abans del Covid. I per això agafaria dades de finals de 2019. Són dades de l'informe anual de l'empresa catalana que fem cada any a la Universitat i per la Cambra de Comerç de Barcelona. Aleshores, bé, estic projectant l'evolució de la rendibilitat de l'empresa catalana des de l'any 2008 fins a l'any 2019. Aleshores, veureu, fixant-nos en la línia blava és la rendibilitat dels fons propis, que vol dir la rendibilitat dels accionistes. Veureu que en l'any 2008 la rendibilitat era del 8%. Fins a l'any 2010, més o menys amb una petita baixada es va mantindre, però el 2010 recordareu que va haver-hi un rebrot de la crisi econòmica que va fer una doble B. Persones com jo que pensàvem que després de baixar ja pujaríem cap amunt, és el que va fer la major part de països de tot el món, però en l'any 2010 van haver-hi 4 països, eren els PIC, el Portugal, Itàlia, Espanya, Grècia, que vam fer una recaiguda. I aleshores veieu a la línia blava que la rendibilitat de l'empresa catalana, que era un 8% en el 2010, doncs va caure fins a un 4% en l'any 2012, 2013, 2014. Recordareu que en el 2013-14 va ser quan Europa finalment es va posar les piles, a Europa, i per tant també el nostre país vam perdre 6 anys, així com de la crisi anterior, països com els Estats Units van fer una intervenció molt contundent i immediata en el mateix any 2009, i als Estats Units, entre 2009 i 2010, ja va recuperar la seva economia i l'economia va anar cap amunt. Situacions similars es van produir a països com Alemanya. En canvi, a Catalunya i al conjunt d'Espanya, l'economia va tornar a caure, però quan Europa es va posar les piles el 2013-2014, quan el senyor Draghi va dir farem tot el que calgui per salvar l'euro, aleshores l'economia catalana i la dels països del sud d'Europa va començar a anar cap amunt i veureu també, en aquesta línia blava, la rendibilitat de l'empresa catalana va arribar a ser del 12% l'any 2017. Un 12% de rendibilitat de les empreses és molt. Ho hem de valorar molt positivament. I la rendibilitat va seguir sent molt alta el 18 i el 19. Per tant, en el moment que apareix el Covid, l'empresa catalana, en general, era una empresa rendible. Per recordar una mica com funcionava l'empresa catalana fins a finals de 2019, l'empresa catalana era una empresa que en general generava rendibilitat i liquiditat. Dic en general perquè recordeu que això va per barris, va per sectors, va per empreses, és a dir, tot i que en conjunt l'empresa catalana fos rendible i generés liquiditat, no vol dir que moltes empreses tinguessin pèrdues i hi haguessin empreses que tinguessin problemes de liquiditat. Però en el conjunt, l'empresa catalana era rendible i generava liquiditat. I això era conseqüència d'un dinamisme i sobretot d'una internacionalització molt important que va haver-hi a partir de l'any 2008. Recordeu que l'any 2008 el que va anar, en termes col·loquials diríem com una moto, el que va anar com una moto va ser la internacionalització. Les inversions, la inversió estrangera, el que és el turisme, és a dir, tot el que té a veure, les exportacions, tot va anar com una moto des del 2008 fins al 2019. Per tant, això va ser molt positiu. Us poso en vermell el clima polític. Tenim un clima polític que no afavoreix el que és l'activitat empresarial, no l'ha perjudicat del tot, perquè fins a l'any 2019, com us deia, l'economia catalana va anar tirant cap amunt, però és un tema que lògicament ens perjudica. Aleshores, això va fer que l'empresa catalana, en el 2018-2019, les ventes anéssim cap amunt. Teníem 2 febleses importants abans del Covid. Un era la productivitat i l'altre la retribució per treballador. És a dir, a partir de l'any 2008 va haver-hi una erosió important del poder adquisitiu d'una bona part de les persones que treballen i això és un punt feble, diguem-ne. El tema de la productivitat està molt relacionat amb una altra feblesa important que té l'economia catalana. Compartim aquesta feblesa amb l'economia espanyola, que és l'R+D. Des de l'any 2008, a Catalunya tenim un problema molt important
i és que s'ha reduït molt la inversió en R+D. Reduir la inversió en R+D és el que fa que les empreses perdin productivitat, perquè mentre aquí estem reduint la R+D, en altres països del nostre entorn realment l'estan augmentant i molt. Per tant, aquí tenim una feblesa important. Hi ha altres temes que són fortaleses. A partir del 2008 l'empresa catalana va fer els deures i es va desendeutar, es va capitalitzar molt. Per tant, en conjunt podríem dir que l'empresa catalana abans del Covid estava en una bona posició de rendibilitat, en una bona posició de liquiditat, però amb febleses. Sobretot seria el tema de la R+D. Bé, aleshores passo al segon punt. Per tant, el primer punt era com estava l'economia catalana abans del tema del Covid. Doncs estava en una bona posició, generant ocupació, reduïem l'atur. Penseu que l'atur a Catalunya estava al voltant de l'11% a principis del 2020. Un 11%, evidentment, no és per tirar coets, però els que recordeu una mica com havíem estat en anys anteriors, recordareu que en 2014 l'atur a Catalunya estava en el 23% de la població ocupada. De la població activa, el 23% estava en atur. Per tant, havíem passat d'un 23% a un 11%. I cada any es anava reduint una mica l'atur. Per tant, anàvem per bon camí. Bé, comença el Covid. Jo recordo que una setmana abans de quan van haver-hi tots els confinaments, de quan es va notificar tot el tema del confinament, jo aquell dia estava a Igualada. Jo crec que alguns de vosaltres ho recordeu, estava a Igualada i a mi em van preguntar com veia la situació de l'economia catalana. Estic parlant del mes de finals de febrer pràcticament de 2020, doncs jo la previsió que feia és, crec que el 2020 serà un bon any. Serà un bon any, no creixerem tant com l'any anterior, però serà un bon any, seguirem creant ocupació, etc. Però bé, arriba el Covid i aquí us poso un gràfic que n'heu vist de molt semblants, que és la caiguda del consum elèctric. Fixeu-vos la caiguda del consum elèctric, la línia vermella és la caiguda total del consum elèctric, fixeu-vos entre març i abril una caiguda del 25% del consum elèctric, que sobretot es veu en els serveis. Quan ens anem al novembre, doncs al novembre els serveis inclou comerç, doncs hi ha un 9% menys de consum elèctric. Per tant, el consum elèctric és un indicador que ens avisa que l'activitat està caient i que això pot tindre conseqüències greus en l'economia. Aleshores, arriba el Covid, hi ha una caiguda molt important de l'activitat econòmica. Aquí us poso una altra dada, que és el consum de terminal de punt de venda d'un banc, on podeu veure les persones que fan servir, fan les seves compres amb les seves targetes de crèdit o de dèbit, i aleshores és interessant veure què passa amb aquest consum de terminal de punt de venda, perquè ens dona una idea del consum que està tenint la població. Fixeu-vos que, començant per l'esquerra, el 24 de febrer n'hi havia unes dades que anaven per sobre, per exemple, la línia groga és l'oci i restauració, anava per sobre de l'any anterior, primera necessitat anava per sobre de l'any anterior, però arriba el 16 de març, recordareu que el 14 de març és quan es decreten els confinaments, i fixeu-vos la caiguda del consum amb terminal de punt de venda. Fixeu-vos que és una caiguda superior al 100% sobre l'any anterior. En canvi, la primera necessitat, el 16 de març, puja cap amunt, creix un 80%. Clar, va haver-hi persones, famílies que van tindre por, i quan tens por pel que pot passar, ràpidament productes de primera necessitat fas acopi. És a dir, acumules productes de primera necessitat. Bé, fixeu-vos que des que va haver-hi el primer confinament, el que és producte de primera necessitat ha estat per sobre de les dades de l'any anterior. En aquesta gràfica el que és la variació sobre l'any anterior, on es veu que primera necessitat està per sobre i, en canvi, quan agafes, per exemple, transport o oci o turisme, les reduccions són entre el 40 i el 80%. I això és tot el que ha passat entre l'any 2020. Clar, això, lògicament, té impactes en l'economia. Aquí us poso, per exemple, les dades de pernoctacions hoteleres fins al mes de novembre. Fixeu-vos que a Catalunya l'evolució de les pernoctacions hoteleres va ser una evolució molt lligada a l'evolució del Covid. Quan en el mes de març i abril apareix el Covid, les pernoctacions s'enfonsen a tot arreu, a Catalunya, a la resta de l'Estat i a l'estranger. Ara bé, fixeu-vos que en el mes de juny semblava, us en recordeu allò que ens deien, escolta, quan comenci a fer calor, el virus escamparà. I jo m'ho vaig creure.
I realment, al mes de juny, les pernoctacions hoteleres, fixeu-vos en el cas de Catalunya, que és la línia vermella, les pernoctacions hoteleres es van començar a recuperar i, de fet, al juliol-agost es van recuperar les pernoctacions hoteleres. Algú dirà, bueno, però com pot ser això? Si el turisme de costes va veure molt ressentit, però recordareu que el turisme d'interior va tindre ocupacions del 100%. A la que torna el Covid, i recordeu la segona onada del Covid, fixeu-vos que torna a caure un 70% les ocupacions hoteleres a Catalunya. Fixeu-vos la recuperació que va tindre Catalunya, molt diferent de la recuperació de la resta de l'Estat, que és la línia blava. Entre juliol i agost, Catalunya es va recuperar totalment. Per això, com us diré després, soc dels que crec que la que el Covid millori realment i la vacunació s'acceleri, l'economia catalana serà, crec, una de les que tindrà un rebot més important. S'espera un rebot a nivell mundial, però crec que l'economia catalana, per les seves característiques, tindrà un rebot molt important. Això ens porta... Aquí estic utilitzant unes dades d'avui mateix, que sortien en el Punt Avui. La dada, fixeu-vos, per exemple, del trànsit de passatgers al Prat. A Catalunya sabeu que hi ha altres aeroports, Girona, el Reus, n'hi ha altres, però l'aeroport Lleida també, però l'aeroport principal és el del Prat. Fixeu-vos la caiguda de passatgers, que ja dona una idea, i això és pràcticament fins ara, una idea del que està passant amb un dels motors de l'economia catalana, que és el turisme. El turisme i els viatges de negocis. A la part dreta a dalt teniu l'evolució del comerç. Es va enfonsar sobretot al mes d'abril, 32%, com veieu al gràfic, però si aneu cap a la dreta veureu que el comerç està anant bastant per sota. I això està afectant a determinats tipus de comerç. Sabeu que el que és comerç d'alimentació està anant per sobre, en facturació, sobre l'any anterior, però hi ha tota una resta d'activitat comercial que va per sota. Aquí hi ha un tema que és molt perillós, que és que si no salvem, si no rescatem el comerç, doncs ens trobarem que la fisonomia de les nostres ciutats i pobles canviarà. I canviarà perquè tancaran comerços i aquests comerços potser seran substituïts per grans superfícies o per compra per internet i canviarà la fisonomia, si no li posem remei, canviarà la fisonomia dels nostres pobles i ciutats. Bé, aleshores poso una altra dada, aquesta seria més positiva, que és la dada d'exportació. Ahir mateix sortien dades d'acció que deien que l'exportació agroalimentària està anant un 6% per sobre d'un any abans. O sigui que sembla que el que tornarà a tirar de l'economia, de moment no serà el turisme, però sí que serà l'exportació. L'exportació de productes industrials i de productes agroalimentaris està anant molt bé. Fixeu-vos que aquesta dada groga és el moviment del Port de Barcelona, que està anant per sobre, a desembre també va ser així, està anant per sobre de 12 mesos abans. Per tant, la dada positiva dins de tot el negatiu que estic explicant, que estic recordant, és l'exportació. Bé, la conseqüència de tot això és que el Covid ha provocat el tancament del voltant d'un 8% d'empreses catalanes. Han desaparegut fins a desembre al voltant d'unes 20.000 empreses, el qual és una notícia molt negativa. I en això volia recordar que, per exemple, en l'any 2018, de cada 100 empreses catalanes, fixeu-vos que de cada 100 se'n van crear 18 i se'n van tancar 16. L'economia catalana, com l'economia de qualsevol país del món, és una economia que està basada en microempreses, en empreses petites. Això passa pràcticament a tot el món. Hi ha només alguns països com és Holanda, com és el Regne Unit, Alemanya, que tenen més empreses grans proporcionalment que nosaltres. La resta del món té molta empresa petita. Aleshores, a Catalunya cada any tanquen i obren moltes empreses. Fixeu-vos que en el 2018 vam començar per cada 100 empreses, se'n van crear 18 i en van tancar 16. Hi ha molta mortalitat empresarial. Però el saldo final va ser 102, és a dir, vam augmentar amb 2 empreses. En canvi, si mireu les dades de 2020, veureu, vam començar amb 258.000 empreses i vam acabar amb 237.000. És a dir, per cada 100 empreses que tenien n'hem perdut 8. Bé, això té un impacte directe amb l'ocupació. Aquí us poso les dades, també ja incloses gener, les he tret del Punt Avui d'avui. Fixeu-vos que abans del Covid teníem 395.000 aturats. No és per tirar coets, com deia abans, però era una xifra molt menor a la que havíem tingut, per exemple, en 2014. Ara estem amb 508.000 aturats. Per tant, això és una notícia molt negativa. Recordem que l'economia, al final, el que pretén és generar ocupació, generar benestar per la població. Si l'atur augmenta,
com estem veient amb aquestes magnituds, doncs és una notícia molt negativa perquè, a més, no solament està augmentant l'atur, sinó que, a més, molta part de la població està perdent ingressos, està perdent poder adquisitiu. Per tant, el punt 2, la conclusió seria que el Covid ha tingut un impacte molt, molt negatiu a la nostra economia. Sabeu que hi ha economies que no han tingut un impacte tan negatiu. L'economia espanyola, l'impacte és similar al de Catalunya. En canvi, tenim països al nostre voltant que no tenen un impacte tan fort negatiu. Sabeu que això té diverses causes. Una d'elles és que el turisme per nosaltres és una part molt important de l'economia. De fet, és el primer sector, és el 12% de l'economia catalana. I el turisme sabeu que està, he posat alguna dada anteriorment del que és el moviment de l'aeroport del Prat i algun altre, que dona a entendre que el turisme està patint molt, no? Bé, anem a les previsions. Aquí utilitzo dades de l'FMI, on podeu veure, en vermell és el que ha passat en 2020. Fixeu-vos, el món, si agafem el món, en 2020 va caure un 3,5. Però la previsió per 2021 és que el món creixi un 5,5%. Què vol dir això? Que a nivell mundial el que s'espera és que l'impacte negatiu del Covid es recuperi en 2021. Però això ens pot enganyar una mica, perquè això de fet és conseqüència del que s'espera a països com la Xina, que veureu que Xina, tot i el Covid, va tindre creixement en 2020, un 2,3, però en el 2021 s'espera un creixement del 8,1. I clar, sabeu que la primera economia del món és als Estats Units, encara, per poc temps, li queda 2 o 3 anys de ser la primera economia del món, després ja li substituirà Xina, que està creixent molt més. Però clar, la primera economia del món, que és als Estats Units, s'espera que creixi un 5%, i Xina s'espera que creixi un 8%. Clar, una bona part del creixement mundial d'aquest 5,5, una bona part ve del major creixement de Xina i dels Estats Units, i després d'altres països com poden ser la Índia, etc. Bé, clar, quan ens anem a casa nostra, ens anem a la dreta de tot, podeu veure que Espanya ha caigut un 11%, similar a la caiguda de Catalunya, i clar, el 2021 s'espera que l'economia reboti, però que reboti menys que la caiguda que va tenir en 2020. Per tant, no s'espera que recuperem la caiguda, tot el que hem caigut en el 2020, no s'espera que es recuperi en 2021, no s'espera que es recuperi potser anant bé fins a finals de 2022. Per tant, això seria la previsió que fa l'FMI. Aquesta previsió coincideix bastant amb el que apunta la Cambra de Comerç de Barcelona per l'economia catalana. Per tant, si fem previsions de futur, diríem, a casa nostra és possible que la recuperació completa no sigui en el 2021 i, amb sort, podria produir-se en 2022. Bé, aquí us poso a continuació dades de la Cambra de Comerç, on veieu, en 2019 vam créixer un 1,9, en 2020 una caiguda, és la línia vermella, una caiguda d'un 11,4, i la recuperació que es preveu de 2021 és del voltant d'un 6%. Per tant, no hi haurà recuperació completa en el 2021. Aquí podeu veure, anant a l'última línia de totes, que la taxa d'atur que era d'un 11% a 2019, a finals de 2020 és un 13,9%, i la bona notícia és que en 2021 es comença a recuperar aquesta taxa d'atur. Fixeu-vos que la previsió és que, ho veieu a l'última línia, a la dreta baix de tot, és que l'atur comenci a baixar i es situa a finals de 2021 amb un 13%, però no recuperarem tot el que perdem en 2020. Bé, aleshores, aquí us volia compartir unes dades per veure com li afecta tot això al teixit empresarial. Volia recordar unes dades, això està fet amb dades de 210.000 empreses catalanes. Fixeu-vos, en un any bo com el 2017, de cada 100 empreses catalanes, fixeu-vos que n'hi van haver-n'hi un 43% de cada 100 que van augmentar ventes i beneficis. Però, en canvi, n'hi va haver-hi un 21% que van reduir ventes i beneficis. En un any bo, inclusive en un any bo, hi ha un 21% d'empreses que perden ventes i beneficis. I en un any bo, només el 43% de les empreses són les que augmenten ventes i beneficis. O sigui que hi ha moltes empreses que pateixen inclusive en els anys bons. Us poso a la dreta què passa en els anys dolents. I com a exemple us agafo les dades de 2009. De cada 100 empreses catalanes, en el 2009, només un 20% van augmentar ventes i beneficis. Un 46% va reduir ventes i beneficis. Això està fet
amb dades de més de 200.000 empreses catalanes. Doncs bé, fa unes setmanes, de manera provisional, amb dades provisionals de les empreses i amb una enquesta només amb 600 i pico d'empreses que van contestar l'enquesta, podem veure que en el 2020 esperen, ara les empreses estan tancant la seva comptabilitat en aquests moments, no? Però esperen haver acabat el 2020 augmentant ventes i beneficis de cada 100 empreses només 19. I en canvi un 62% de les empreses han reduït ventes i beneficis. O sigui que 2020 ha afectat molt negativament a moltes empreses. Només un 19% de les empreses poden estar contentes amb el 2020 perquè han augmentat ventes i beneficis. Per tant, tenim un 80% de les empreses que o han reduït ventes, o han reduït beneficis, o han reduït les dues coses. Algú es preguntarà, escolta, però quines empreses han augmentat ventes i beneficis? Doncs aquí parlaríem d'empreses que fan comerç electrònic, empreses que fan temes tecnològics, moltes empreses agroalimentàries, empreses que fan temes d'alimentació, empreses que estan en el sector farmacèutic, etc. Empreses que fan mascaretes, etc. Bé, aleshores, com a exemple d'empreses que els hi va bé, us poso una empresa, doncs, donat que estem utilitzant el Zoom, doncs aquí us poso la cotització de l'empresa Zoom de fa 3 o 4 dies, on veureu que en els últims any i mig, Zoom, la seva cotització ha anat cap amunt i ha multiplicat el seu valor per 4 o 5 vegades. És a dir, que en aquests moments hi ha empreses que els hi va bé, sobretot les empreses que estan en sectors emergents, tecnològics, temes relacionats amb el tema farmacèutic, etc. Bé, aleshores, en aquest apartat de previsions em volia referir a que el tema de l'evolució que s'espera pels diferents sectors econòmics, això va per barris. Aquí estic utilitzant una informació d'unes previsions de McKinsey, aquesta consultora nord-americana. Això són previsions a nivell mundial, on ens diu que hi ha uns sectors que amb el Covid els hi ha anat molt bé i s'han recuperat en seguida. Us poso a sota de tot el sector salut, on veureu, de cada sector veureu que hi ha 2 boletes, una blanca i una negra. La boleta blanca és la recuperació en cas que no hi hagin recaigudes importants amb el tema del Covid. És a dir, la previsió, la boleta blanca és què passa amb els sectors econòmics si les vacunes que s'estan aplicant funcionen. Perquè podria passar, jo crec que no passarà, però ara imagineu-vos que les persones a les que s'ha administrat la vacuna doncs ara es comencen a morir totes. Estic segur que no passarà, però no ho sabem. Aleshores, si ara resulta que la vacuna no funcionés, doncs determinats sectors retrasarien la seva recuperació econòmica. En el cas del sector salut, doncs en principi ja s'ha recuperat del Covid. De fet, en seguida va començar a funcionar i anar molt bé el sector, tot el que té a veure amb el sector salut. Ara, si resulta que el tema del Covid, les vacunes no funcionessin, doncs aquest sector podria tindre alguna afectació. Imagineu-vos empreses que estan subministrant vacunes, tot i que, en fi, tenen les seves cobertures, però si aquestes vacunes no funcionen, doncs això podria tindre responsabilitats, podria tindre conseqüències econòmiques. Bé, hi ha un altre tipus de sector que és el comerç. El comerç, hi ha bona part del comerç que s'ha recuperat, però hi ha bona part del comerç que no s'ha recuperat. Hi ha molts comerços, vosaltres ho veieu, els caps de setmana hi ha moltes empreses del sector comerç que no poden obrir. Per tant, això que us estic posant són dades a nivell mundial, que el sector comerç s'espera que ja estigui recuperat. Ara bé, si hi hagués recaiguda del Covid, el sector comerç no es recuperaria fins al 2022. I anem a dalt de tot, on teniu sectors com, per exemple, el sector turístic, el sector dels restaurants, el sector dels hotels. Fixeu-vos, inclús en el cas que no hi hagin recaigudes del Covid, la recuperació s'espera per l'any 24. Ara, si hi haguessin recaigudes del Covid, la recuperació s'espera pel 2025. Per què en el sector hoteler, el sector cultural, etc., s'espera la recuperació completa fins al 2024? En el sector hoteler té una explicació molt clara. Què és? Anem a suposar que les vacunes funcionen. És possible que aquest estiu una bona part del sector hoteler recuperi la seva activitat. Però, si us fixeu els preus, els que s'estan venent les habitacions, veureu que són preus amb descomptes molt importants. A nivell mundial s'espera que l'ocupació hotelera es recuperi el 2022. No el 21, el 22. S'espera que l'ocupació es recuperi el 22. Ara bé, la recuperació dels preus no s'espera fins al 2024.
Això afectaria les línies aèries, afectaria... Per tant, fixeu-vos que us dic 3 tipus de sectors. Uns que amb el Covid ja s'han recuperat, seria, per exemple, tot el que té a veure amb comerç electrònic, sector farmacèutic, sector sanitari, etc. Us poso amb la fletxa verda determinats sectors que, si no hi ha empitjorament del Covid, podíem veure que entre 2021 i 2022 es recuperen perfectament, i en canvi us poso amb la línia blava dalt de tot determinats sectors que inclús, encara que no hi hagi recaiguda del Covid, la recuperació s'espera pel 2024. Per tant, quan es recupera una empresa o un sector? Doncs això va per barris. Depèn de quin sector està aquesta empresa. Bé, aleshores, dius-se que la borsa, que és un bon baròmetre de l'economia, la borsa ja ha descomptat que l'economia es recuperarà i rebotarà. Aquí teniu la caiguda de l'Eurostock, que són els 50 principals valors que cotitzen a borses europees. Veureu que entre 18 de febrer i 18 de març va caure un 39%. Això és un crac. Però veureu també que des d'aquest crac que va tocar fons el 18 de març, fixeu-vos que si ens anem a la dreta de tot, veureu que la borsa ja ho ha recuperat, la caiguda ja l'ha recuperat, ha pujat de fet un 56%. Recordareu, alguns de vosaltres heu estat en sessions en les que he intervingut. Jo sempre que faig previsions m'acostumo a equivocar perquè sou massa optimista. Però recordo, amb sessions fetes en els mesos de març, abril, jo, amb tota la humilitat del món, el que deia és que creia que aquesta caiguda tan important de la borsa es recuperaria relativament aviat. Recordo que vaig fer un article, va ser el Punt Avui, si no recordo malament, que deia que creia que a finals de març era un bon moment per invertir a borsa. I recordo que alguna persona em va... bon moment per invertir a borsa una persona que s'ho miri a llarg termini. I recordo que alguna persona em va dir que, en fi, no li va agradar gaire aquesta opinió. Però bé, el cas és que realment la borsa, sobretot l'europea i l'americana, no diguem, s'han recuperat. La borsa espanyola encara li queda una mica, però jo les previsions les feia sobre Eurostock. Bé, passo al punt 4 amb 4 lliçons molt breus i amb això ja acabo. Simplement, a mode de flaixos, hem fet a la universitat, conjuntament amb Institute of Next i amb Universe People, hem fet com unes petites lliçons, són un total d'una vintena de lliçons del Covid, i la primera, us en diré 4 només d'aquestes lliçons. La primera, sense persones no hi ha respostes, que això vol dir la importància d'apostar per l'equip humà de les organitzacions. La segona lliçó que volia recordar és la flexibilitat. Ara és un moment on tothom, totes les organitzacions, totes les persones hem de ser molt flexibles per adaptar-nos als canvis disruptius i accelerats que s'estan produint. La tercera lliçó que volia recordar és qui pugui que en lloc d'apostar per les retallades que aposti pel creixement. És a dir, en aquests moments hi ha importants sectors de l'economia que estan creixent molt. Aleshores, una empresa, segurament hi ha moltes empreses que tenen que retallar i potser no tenen opció, però val la pena recordar que hi ha sectors importants, línies importants de creixement. Aquelles empreses que ara apostin, aquelles organitzacions que apostin pel creixement, segurament els hi anirà millor. I finalment, una quarta lliçó és la mirada femenina. Sense la mirada femenina, el futur només serà imperfecte. Bé, acabo amb unes conclusions i simplement dir, com he dit abans, que a l'economia el principal objectiu és el benestar. Aquí recordaré un esquema que vam fer fa 4 o 5 anys en el CAREC, que era aquest organisme, aquest Consell Assessor que assessorava la Generalitat en temes econòmics per la reactivació relacionada amb la crisi anterior. Recordo que vam fer un esquema que venia a dir que per generar benestar hem de gestionar molt bé el capital organitzatiu. I amb això el no de Garraf aquí està ajudant molt i pot ajudar molt en tot el que és millorar el capital organitzatiu de les empreses. Aleshores, per millorar el benestar necessitem un sector públic eficient que rescati empreses. I també necessitem millorar els valors. I aquí la feina ben feta, l'excel·lència, etc. Aleshores, si tenim un sector proactiu, un sector públic molt proactiu i bons valors, podrem millorar el capital físic, les infraestructures, el cost de l'energia, podrem millorar el capital humà, podrem millorar el capital tecnològic. Aleshores, una mica aquest és el model per tenir un país que generi més benestar. Aleshores,
Us posaré a continuació en vermell aquells temes en els que crec que no ho estem fent bé del tot o que hem de millorar molt. Us poso un vermell que veureu que quasi tot està en vermell. A la meva opinió, i segur que m'equivoco, jo crec que en el sector públic hem d'aconseguir entre tots i totes un sector públic més eficient i un sector públic que augmenti el rescat que s'està donant en aquests moments a l'economia. Amb això és veritat que a Catalunya no hi ha competències per augmentar l'endeutament i que depenem dels límits de dèficit que doni el govern de l'Estat, però sí que diria que hem d'aconseguir que l'Estat permeti augmentar els nivells de dèficit públic i que l'Estat espanyol s'endeuti més per rescatar més a les empreses. I això s'ha de fer ara per evitar que tanquin més empreses, perquè en aquests moments estan tancant empreses que són viables. El que passa és que les estem obligant a estar tancades. Si fem millor el de dalt, veureu que també us poso un vermell les infraestructures, l'energia. Recordeu que l'empresa catalana paga un cost energètic que és un 30% superior al que paguen les empreses franceses, les empreses italianes. El cost de l'energia és un problema. Us he parlat del cost del problema de l'R+D. Per tant, us poso un vermell allò que crec que són temes on tenim assignatures pendents que si les millorem anirem millor. Bé, i aleshores, com a conclusió, i amb això acabo, simplement dir que totes les previsions apunten que la recuperació es retardarà com a mínim fins a 2022, la recuperació completa. A determinats sectors inclús pot trigar una mica més, però que simplement recordem que el futur comença a partir d'avui. Si aquests temes que us poso en vermell tenim millores importants en aquests temes, doncs potser podem anticipar aquesta recuperació i podem veure una recuperació a finals de 2021 o 2022. Per tant, tot depèn de com ho fem. Bé, i amb això acabo. Us agraeixo molt l'atenció i ara, doncs, encantat de poder canviar impressions i us demano disculpes perquè veig que m'he allargat una mica més de lo previst. Moltes gràcies, professor. Interessantíssim per descomptat i en cap cas s'ha allargat més del que calia. Al contrari, moltes gràcies. Ara obrim l'espai de preguntes, de comentaris. Si voleu, podem encetar-ho abans. Li demano a la Iolanda Vallès que ens llegeixi alguns comentaris o fins i tot alguna pregunta que ens han deixat en el xat. Qui ho vulgui pot demanar la paraula per intervenir posteriorment o també pot escriure els seus comentaris o preguntes en el mateix xat. Iolanda, si ens ho vols comentar, què és el que s'ha escrit, què podem llegir en el xat? Sí, el senyor Alfons Sales ens demana com s'explica que es projectin parcs comercials si es vol salvar el comerç dins les poblacions. Bé, aviam, aquesta és una pregunta, veig en la sala, veig persones que esteu en el món de l'administració pública, aleshores potser és una pregunta per fer diguem-ne, les administracions públiques que autoritzen aquestes actuacions comercials. Aviam, jo el que diria és difícil posar portes al camp. És a dir, el món, el consumidor, té unes tendències, té uns cicles i és difícil parar. És a dir, si ara està augmentant molt el comerç electrònic, això és molt difícil parar-ho. Ara bé, jo en aquest sentit recordaria països, sobretot em fixaria molt, per exemple, en un país que és Alemanya, com protegeix Alemanya el seu comerç. És a dir, a Alemanya hi ha centres comercials, a Alemanya hi ha grans superfícies comercials, però al mateix temps tenen tota una sèrie de legislacions que afavoreixen molt el comerç. Aleshores, jo en aquest punt simplement diria que amb el comerç, ho he dit abans, ens estem jugant un determinat model de país, ens estem jugant amb un determinat urbanisme. Els comerciants són unes empreses on hi ha una característica que tenen les persones que regenten els comerços i les que hi treballen, que són veïnes. És a dir, no solament són... Quan nosaltres comprem per comerç electrònic i estem comprant a Xina, per exemple, doncs molt bé, el producte pot ser molt bo, molt barat, etc. Quan comprem amb el comerç que tenim al costat, estem comprant amb un veí. Per tant, estem contribuint al nostre benestar també. I no solament benestar econòmic. Per tant, jo diria que en aquests temes val la pena replantejar-nos-ho. Aquí recordaria, per exemple, si mireu a França, França protegeix molt el comerç, però durant tota una sèrie d'anys
va afavorir molt les grans superfícies i aleshores veureu que si aneu per França hi ha moltes poblacions que tens a fora dels pobles, tens tota una sèrie de grans superfícies i a dins del poble no hi ha res. Això ja fa uns anys que hi estan posant remei i estan fent actuacions que intenten buscar un equilibri. No sé si he donat una resposta, però vull dir, és un tema molt important no deixar de banda el comerç. La següent pregunta, el senyor Albert Casas. Els índexs d'atur no reflecten el tant per cent de treballadors en ERTEs. Certificat, posant interrogant. Això és veritat. Quan es calcula la població que està en atur, no s'inclouen les persones que estan en ERTE perquè se suposa que aquestes persones tornaran a treballar. Sabeu que, a més, hi ha unes restriccions. Les persones que estan en un ERTE, l'empresa després té que... No es pot acabar l'ERTE i acomiadar aquesta persona. És a dir, que hi ha unes restriccions, però és veritat que no es té en compte els treballadors amb ERTE. Sabeu que els treballadors amb ERTE a Catalunya havien arribat a ser, ho dic de memòria, de 500.000, ara ho dic de memòria, 500-600.000. Crec que en aquests moments està al voltant, ho llegia aquest matí, està al voltant d'unes 80.000 persones a Catalunya. Dic la dada de memòria, si algú la té més precisa, doncs que la digui, però diria que en aquest moment hi ha unes 80.000 persones que estan a ERTE i que no computen efectes d'atur. Bé, ara veig que no n'hi ha Bé, no sé si hi ha més preguntes. Digues, Iolanda, disculpa. No, que no n'hi havia més, que ens felicitaven a tots, diguéssim, tant el ponent com a Noé, però no hi ha cap més pregunta en el xat. D'acord. Si hi ha qualsevol altra pregunta, la podeu fer, podeu demanar la paraula. M'avanço jo per fer-ne una amb el professor Oriol Amat. Al principi de la teva exposició has comentat que el clima polític no havia afectat massa la recuperació de la crisi precedent. Com ho veus en aquest moment? Aquesta expectativa que has llançat que Catalunya podria sortir amb una certa fortalesa i amb una certa trempera, diguem-ho així, quan les circumstàncies siguin favorables, i parlaves de les vacunes, per descomptat, què ens dius del clima polític? Fins a quin punt pot sobrevolar una certa incertesa o fins a quin punt es pot deslligar aquest repunt, aquesta recuperació del clima polític? Política i economia van molt lligats i en aquests moments afegiríem que salut, política i economia està tot combinat. Fixeu-vos, cada vegada que teníem un rebrot del Covid, immediatament l'economia cap a baix. Aleshores, del tema de la política, sí, el comentari que feia abans era que tot i el que ha passat en els últims anys, per posar un exemple, heu vist per televisió, per exemple, que aquest any, que el darrer any hi ha hagut problemes a Hong Kong. Ara imagineu-vos una empresa que té interès en invertir a Hong Kong, que està dubtant entre si invertir a Hong Kong o Xangai, està dubtant, i de cop i volta veu unes imatges de Hong Kong que veu allà que hi ha una mica de liu. Doncs, aviam, no hi ha empreses que diguin, escolta, doncs ara que veig que hi ha liu vaig cap allà. Pot haver-hi empreses que diguin, escolta, tot i això hi vaig igualment. Per tant, el clima polític que tenim al nostre país, que ha tingut moments millors i moments pitjors, no ha afavorit, no ha sigut un factor atractor d'activitat econòmica. Però el que sí també he esmentat és que tot i això, tot i aquest clima polític, en els darrers anys la inversió estrangera va seguir arribant i voldria recordar una dada molt important, una dada del Financial Times, del Foreign Development Study que es fa cada any, de Foreign Investment, l'FDI que fan cada any. Catalunya porta ja 3 anys sortint com la regió millor del sud d'Europa per la inversió estrangera. I això ho han dit els últims 3 anys enmig de tota la problemàtica política. És a dir, que el tema polític no ha ajudat, però tot i així, Catalunya té uns potencials que la fan molt atractiva per la inversió estrangera. Jo recordo una cosa que segur que us haurà passat. Jo me'n recordo abans de l'any 92, quan parlaves amb una persona, en el meu cas, en el món universitari, li deies a una professora o a un professor, escolta, per què no vens a Barcelona i a la universitat i fas una estada? No, abans del 92 havies de dir-ho moltes vegades.
a partir del 92 només ho has de dir a aquelles persones que estiguis segur que vols que vinguin. Ja no ho pots dir per compromís. Allò que a vegades fa, escolta, ja quedarem, per què no vens? Perquè volen vindre tothom. Per tant, Catalunya té una gran atracció per la seva localització geogràfica, per el seu clima, per la seva cultura, per la qualitat de vida, per moltes coses, Catalunya té una forta atracció. Llavors, tot i el clima polític, doncs ha funcionat. Aleshores, al moment actual, per contestar més la pregunta, en el moment actual, si Catalunya pogués fer un govern fort, que tingui un bon suport parlamentari, que no estiguem patint cada setmana aviam si aquella votació tirarà endavant o no tirarà endavant, és a dir, un govern fort. I un govern fort vol dir un govern amb una bona majoria parlamentària. Llavors, un govern que tingui unes característiques que facin que pugui tenir una bona interlocució amb la resta de les institucions i público-privades que hi ha a Catalunya i amb la resta, o sigui, amb el govern de l'Estat, amb la Unió Europea, és a dir, amb el món, és a dir, un govern que tingui capacitat d'interlocució. Si és un govern fort i amb capacitat d'interlocució, a Catalunya ens anirà molt millor. I quan deia un govern que tingui capacitat d'interlocució amb institucions públiques i privades, sabeu que a vegades hi ha països que tenen governs que no els agraden les empreses. Si a un govern no li agraden les empreses, com interlocutaran amb les empreses, amb la inversió estrangera? Hi ha governs que poden afavorir la inversió estrangera, hi ha governs que la poden dificultar. Per tant, jo el que deia és, si tenim un govern fort, amb una bona majoria parlamentària i amb una bona capacitat d'interlocució amb la resta d'agents polítics i socials i econòmics, ens anirà molt millor. Perquè tot i no tindre això, Déu-n'hi-do el bé que ens ha anat el 2016, 17, 18, 19. Tenim dues preguntes. Ens coincideixen la Montserrat Rico i la Mercè Moner, que ens demanen quin efecte poden tenir al territori els fons europeus Next Generation, si serem a temps i a nivell local si tindrà accés. I l'altre, el senyor Jordi Cols, ens pregunta quin marge tenen la Generalitat i els ajuntaments per millorar l'economia catalana. Doncs el primer tema, Next Generation, aquest és un gran tema. Jo diria que fins ara la Generalitat, amb els projectes que ha identificat, sabeu que sobretot de més de 500 projectes n'han avaluat, estan apostant per una trentena de projectes molt importants. Els que he pogut veure d'aquests projectes, la informació que ha sortit, són projectes que poden tenir un impacte molt important en tot el territori català. Aleshores, clar, quan abans parlava de la capacitat d'interlocució amb el govern espanyol, doncs això és fonamental, perquè la distribució dels fons Next Generation en bona part vindrà organitzada, tutelada, intervinguda pel govern de l'Estat. Per tant, és fonamental una bona capacitat d'interlocució amb el govern de l'Estat. Aleshores, l'altre tema, llavors dir, aviam, a Catalunya, quan els diners s'administren des de l'Estat, passa una cosa, quan s'administren des d'Europa, en passa una altra. Aquí voldria recordar, per exemple, que Catalunya, amb fons de recerca que distribueix directament la Unió Europea, Catalunya, que representa el 16% de la població espanyola, aconsegueix al voltant del 35-40% de tots els recursos de recerca que aconsegueix Espanya. És a dir, quan a Catalunya anem directament a Europa, amb els nostres expedients, amb les nostres dades, amb els nostres arguments, aconseguim una bona distribució d'aquests diners. Quan aquests diners es distribueixen, diguem-ne, des de l'Estat, doncs aquí depèn de la capacitat de negociació que hi hagi. Per tant, aquí serà decisiu el que deia de la capacitat d'interlocució que tingui el govern català. I aleshores, clar, la pregunta que es formulava també feia referència als governs locals. Doncs, de nou, depèn molt de la capacitat d'interlocució que tingui el govern de la Generalitat i la que tinguin els governs locals per negociar. Sabeu tots i totes que en política s'aconsegueix el que negocies. Ningú regala res.
És a dir, si estem parats esperant que ens regalin o que ens donguin alguna cosa, ho tenim malament. El que es aconsegueix és el que es negocia. I tu pots negociar en la mesura que tinguis capacitat d'interlocució. Per tant, la resposta a aquesta pregunta és si tenim bona capacitat d'interlocució en el govern català, en els governs locals i en el teixit empresarial, si tenim bona capacitat d'interlocució, doncs ens anirà molt millor. Ara, això vol dir tindre voluntat de negociar. Aquí és molt important les persones, també. Al final són les persones les que aconsegueixen els temes. Si us hi fixeu, podríem parlar de molts temes, però jo us diria un exemple molt senzill. Un tema que ha sigut molt beneficiós pel país són les Olimpiades del 92. Aleshores, les Olimpiades del 92 han tingut molts impactes. Una bona part, jo crec, de la inversió estrangera, del turisme, de tot el que ha passat a les últimes dècades a Catalunya, jo crec que té a veure amb les Olimpiades del 92. Doncs bé, si analitzeu les Olimpiades del 92, per què es van aconseguir les Olimpiades del 92? Doncs al final són 3 o 4 persones que van tenir un paper clau. I sense cada una d'aquestes 3 o 4 persones això no s'hauria aconseguit. Poso aquest exemple tan senzill simplement per recordar que el que passi amb els fons Next Generation dependrà molt del que facin unes quantes persones molt concretes en el govern català, unes quantes persones molt concretes a les organitzacions patronals, a les organitzacions empresarials, i aquí parlaria també del NODA, parlaria dels governs locals. El que facin unes persones molt concretes en relació amb això produirà el resultat millor o pitjor. Gràcies, professor. No sé... Sí? Només que el senyor Jordi Cols ens demanava quin marge tenen la Generalitat i els ajuntaments per millorar l'economia catalana. Quin marge tenen? Doncs tenen un marge petit però molt important. Tenen un marge petit i molt important. I ara diré una cosa que segur que no em guanyaré amics i amigues, però jo diria que aquest marge que tenim no sempre l'aprofitem. És a dir, hi ha una part molt important de l'economia catalana que es decideix a Brussel·les. Hi ha una part molt important de l'economia catalana que es decideix a Madrid. Però queda una part molt important que es decideix aquí. I aleshores, si mireu, per exemple, temes de tramitacions, determinades tramitacions, determinats tràmits, la paperassa, jo us diria que hi ha temes concrets on conec poblacions i conec administracions catalanes que no estem millor que la resta d'Espanya. A l'estat espanyol sabeu que en l'estudi de Doing Business que fa el Banc Mundial és un dels països on costa més aconseguir una llicència municipal, és un dels països on costa més crear una empresa, però hi ha temes en els que jo diria que a Catalunya encara estem pitjor que la mitja espanyola. És a dir, el tema de moltes tramitacions no ho fem bé. Hi ha ajuntaments que sí que ho fan bé, però n'hi ha molts que no ho fan bé. I això no depèn de Madrid ni de Brussel·les. És a dir, el que vull dir és, aviam, a mi sempre m'agrada donar un missatge optimista perquè crec que estem en el millor país del món. A mi sempre que em diuen, escolta, on és el millor lloc per viure? Doncs si ho comptes tot, és veritat que la Toscana no està malament, que la Provença francesa no està malament, però si ho mires tot, jo crec que és difícil trobar un país com el nostre. I és difícil trobar un país que té les característiques com el nostre, que és una economia molt diversificada, una capacitat d'atracció de talent internacional important, d'inversió estrangera, tenim grans qualitats. Però jo diria que revisem una mica molts temes, per exemple, temes de tipus mediambiental. Hi ha moltes empreses que em diuen que se'n van a l'Aragó, que se'n van a la Franja, perquè no poden amb tota la paperassa que es demana aquí. I és paperassa, en algun cas me l'he estudiada, i no és paperassa que porti valor, que generi benestar o que millori els temes mediambientals. Perdoneu que faci aquesta visió crítica d'aquest punt, però m'imagino que també valorareu que us doni la meva opinió. Ara podria dir coses que s'escoltessin molt bé. Una mica el missatge que volia dir és que a Catalunya podem fer més del que fem per millorar. Fem moltíssim, però podem fer més. No totes les culpes del que passa és de Madrid o de Brussel·les. Bé, jo crec que per al temps, senyor Oriol,
Jo crec que ha dit el millor que ens podia dir. Això no pot ofendre ningú, això és realment el que esperem d'un ponent tan brillant com vostè mateix del que ens ha explicat. I tota la raó, perquè tothom estem entesos de que una empresa no pot trigar 4 mesos a conèixer quins documents necessita per posar-se en actiu. I això ho sabem i ho coneixem i crec que això, tot allò que ens pugui ajudar a millorar és el que esperàvem i que se'ns posi aquesta realitat encara més. I m'agrada la part positiva. La part positiva és que fem una aposta pel creixement. Jo estic completament d'acord. I encara més amb la mirada en femení per al part que ens pertoca de Node Garraf, encara més perquè comparteixo que avui s'ha d'anar tots plegats amb l'única direcció que és tornar a renéixer, no? I comparteixo el tema de diàleg. Ha estat realment excepcional. Ho sabia, ja tenia coneixement, portem els monodes que realment no solament per èxit personal, sinó que és un plaer poder compartir aquesta estona. Com a presidenta de Node, però també com a alcaldessa, ha d'haver moltes persones com vostè perquè nosaltres anem coneixent que tenim que rectificar i que no tot és queixar-se de que l'Estat no ho fa bé o Brussel·les no ho fa bé. No, a casa en ocasions tampoc ho fem bé. I aquesta és la primera part per començar a canviar. Gràcies a tots i a totes. Esperem a la propera Monode. Gràcies de tot cor i que a Node Garraf sempre no oblidarem evidentment aquesta sessió d'avui. Moltíssimes gràcies, senyor Oriol Amat. Moltes gràcies. A tots i a totes. Tallem aquí doncs ja i esperant a la propera. I portem 2 jornades excepcionals. Crec que ens quedem amb aquest diàleg cordial perquè ha sigut realment molt curós. No ens ha dit aquelles coses que realment tindríem a vegades que escoltar, que és dir, escolteu-me, posem-se les piles, que aquestes piles avui per avui necessitem per continuar endavant. A l'Ajuntament, aquestes traves, però som nosaltres mateixos. Estem en força i anirem endavant i ens en sortirem. Les dates em preocupaven una mica, 22, 23 i 24, però sí que estarem preparats. A tots i a totes, gràcies, de tot cor. Adéu. Adéu. Adéu, bon dia. Adéu, bon dia. Adéu.